Hola a tothom, avui vull fer un vídeo una mica diferent i és que us vull ensenyar tots els pendents que tinc aquí. Així que ara obrirem l'armariet, deixaré sobre la taula tot el que tinc pendent, que és una borrada, i ara us els ensenyaré. Mare meva, és que és una bogeria. Començo. Primer de tot, aquest és el xip experimental, que és en castellà, i el tinc pendent perquè llegien aquest any a l'escola que estava i no se'm va cridar l'atenció, és teatre, és curtet, me'l volia llegir. El primer de tots serà el nostre infiltrat a la CIA, que me'l van enviar ja fa un parell de mesos a l'editorial i encara no he tingut temps. Després, també, amb enviaments d'editorials, tenim el de La nit més clara, que està pendentíssim, superbreu, 100 pàgines, necessito, i l'endemà de totes les nits, que també em cridava molt l'atenció, i aquí el tinc pendent, que em va arribar fa poc. Després em va tocar el sorteig d'En Parelles i és superbreu, així que jo crec que això és de dia de platja, el tindré llegidíssim. Què més? Ara, La intrusa d'Irene Pujades, que em va cridar molt l'atenció quan va sortir, me'l vaig comprar jo i aquí el tenim pendent per aquest estiuet. Mira que bé, amb postal i tot. Després el de La senyora Dalloway, que vaig anar a la presentació, me'l vaig comprar, potser era com al febrer i encara no he tingut temps, doncs aquest estiu bé. Què més? A casa teníem un himne que me'l va deixar la iaia i el tinc pendentíssim, també. I aquest, curiós, El cuento de la criada, en castellano, de Margaret Atwood, perquè me'l vaig començar com fa 2 anys i no sé, no em va captivar, el vaig deixar i li he de donar una oportunitat nova. Pel meu aniversari em van regalar Aprendre a parlar amb les plantes de la Marta Orriols, que em cridava molt l'atenció i el tinc aquí perquè a més és un llibre que és premiat, o sigui, aquest reconeixement jo he de poder jutjar per mi mateix. M'agradaria, que el van fer al Club Medusa de setembre, però jo en aquell moment no hi era i el tinc aquí pendentíssim, també supercontent de contes. Ara que m'he acabat un de Sally Rooney, vull llegir Converses entre amics, que també està pendent. I aquest serà també dels primeríssims d'aquest juliol. No arribarem a les postes de la Núria Fortuny, que segur que sóc superfan, que el tinc pendentíssim, i això és que serà un sospir, perquè la Núria escriu com els àngels. Després tinc el de Mujercitas, que mireu quina edició més xula, d'aquestes que van fer així com més curradetes, el tinc en castellà i em fa molta il·lusió llegir en castellà, perquè la veritat que ara gairebé tot és en català, perquè realment com estan enviant tants i la majoria són en català, doncs llegeixo més en català, i com són llibres que m'interessen, però bé, obertíssima que m'envien coses en castellà, que en el fons soc filòleg hispànic. Després també el d'Atmosfera, que ja sabeu que vaig anar a l'acte, em van fer astronauta, increïble tota la vida, pendentíssim, una història d'amor a l'espai, o sigui, és que què més li podem demanar a la vida? Ai senyor, que em moro, a cada segon de vida t'estàs morint una mica. Després tenim el d'Escolta'm, de la Montse Comas, que també m'ha cridat molt l'atenció, me'l va enviar l'autora i em fa superil·lusió. I per acabar, un thriller, que sabeu que no és el que jo més llegeixo, però a vegades ja va bé, que és aquest de Cuando la tormenta pase, que me'l van regalar també fa uns quants mesos, i aquí el tenim pendent. No sé, ja us diré. Special bonus, m'havia deixat aquesta edició de Momo de Michael Ende, que me la va regalar la meva dona i em fa moltíssima il·lusió de llegir. A més, és com supermaca, amb aquestes il·lustracions, no sé. Ja ho heu vist, una bogeria per llegir. No sé quins són els vostres pendents, què preteneu fer aquest estiu. M'ho podeu comentar als comentaris. Jo, mentrestant, em quedaré aquí amb les meves meravelloses prestatgeries i aquests labubos que m'estan mirant una a cada costat. Espero que us vagi tot bé i ens anem veient per aquí, amb lectures.